Bueno, sobretot molta alegria, però clar, en aquell moment que sabia que de poc servia el meu gol si no fèiem un altre, doncs una mica aquest contrast de sensacions. No ho vaig celebrar perquè feia falta un altre gol i teníem que córrer enrere per aixecar ràpid. Jo crec que va ser clau el que va passar poc temps des dels que ens van marcar l'empat a 2 fins que vam marcar nosaltres, jo el 3-2. Això crec que va ser la clau de que després poguéssim seguir endavant i fotre el 4-2 i inclús tenir alguna més. Per dedicar-li a una persona que ja no està aquí, per fer algun gest que sapigués per ella i ja està, simplement això. Tinc la sensació d'haver tancat tot el que és el tema de l'operació i això, sí que ja he passat pàgina, ja tot està bé i ara seguir endavant i seguir creixent. Passant el que he passat aquest any, a totes les persones que han estat al meu costat i que m'han ajudat a superar-ho, per totes elles. Sí, és un rival directe i crec que tenim que afrontar el partit com ho estem fent fins ara i jo crec que si traiem els 3 punts serà una manera de començar molt bé la segona volta. Amb molta il·lusió, molt contents per estar ja a quarts i per donar-ho tot contra el Madrid ja en els 2 partits.